Hola, què Bien? Richard és anglès i des de fa set anys viu a Busot, un xicotet poble al nord d'Alacant. És un dels alumnes dels tallers de diabetes per a anglesos que dona Felip, l'infermer del centre de salut. Les tones per a pinxar insulina. Els ah. braços... De una traductora ajuda a Richard amb els problemes de l'idioma. Amb un 30% de població estrangera, aquestes classes són una ferramenta per a poder controlar els malalts crònics i donar-los informació perquè coneguen millor la seua malaltia. No sabia per què era, com va coincidir que hi havia uns quants pacients que tenien xifres molt altes, va pensar que algun tipus de descontrol tenia aquesta gent o desinformació, o no informació, perquè no podia ser, ni era tan poc habitual, ni tenia per què ser, aquestes xifres altes. Alimentació, exercici, on han de punxar-se, o els nivells de glucosa per a cada malalt, consells que es combinen amb els dubtes que genera el dia a dia de cada pacient. Molt bé, sí, són educacionals, i si ho penseu, alguna cosa sobre tu que és sempre útil. Uh, there's bits and uh, the, the bits and pieces of how things are done are uh, are interesting and why these things happen. Esto se debe hacer en ayunas, siempre sin tomar alimentos. Agua sí, pero alimentos no. Por eso ahora sale vale. elevado. My experience I've found that uh, its accessibility is better than the UK. You you can actually get to see the doctor in a reasonable time in the UK. You can't. fem un taller explicatiu, informatiu i que siga més o menys pedagògic per aquesta gent, si ho sap, prengui interès en què ho ha de fer, ho ha de complir, perquè quan vinga al metge no li pot dir que no em troba bé. És que no el trobes bé perquè no li has fet cas al metge o no has fet cas d'allò que t'han dit. El taller acaba amb una revisió i una cita per als pròxims dos mesos. Educació en salut i prevenció adaptada a la població estrangera que viu al poble, major i amb més prevalència de malalties cròniques. Molt bé, Richard. 93. 93. Ah, Molt bé, Richard.